Manel Piñero, benvingut al Via Lliure. Bon dia. Un error, em dic Ramon. T'he tornat a dir Manel? Ramon. No, és al revés. A veure, no... A veure... T'està prenent el pèl, no m'emboliquis, que a més avui, Manel, estic molt adormida i em pots colar gols amb molta facilitat. Ah, sí? O sigui... Va bé saber-ho. No et passis, perquè després això, ja et dic jo, que jo m'hi tornaré d'alguna manera, eh? El Manel Piñero, que no Ramon, ens hem fet un embolic al matí perquè demà entrevistarem un noi que es diu Ramon Piñeiro. El Manel és l'homo APM. Que no, jo trobo que ets el conegut més desconegut de Catalunya o el desconegut més conegut, perquè la gent no coneix el teu nom. Pel carrer no et deuen dir Manel, ningú. Mai. Bé, em diuen Manel, lògicament, els meus amics o els familiars, quan em troben pel carrer, però la gent que em coneix de la televisió, doncs, evidentment no sap com em dic i... Ei, homo, què tal? Com estàs? És això, però el nom totalment desconegut per ells, evidentment, sí. Com portes la fama? Deuen aturar-te cada 2 per 3, a tu. Sí, bé, et notes que vas pel carrer, la gent pues, riu, t'assenyala, et demana que et facis alguna foto amb ells i bé, bueno, per nosaltres està bé perquè vol dir que miren el programa, que és el que interessa al cap i a la fi i bé, doncs és una satisfacció, no? Perquè, o sigui, suposo que, en fi, els programes teniu les puntes d'audiència i sabeu exactament quins són els minuts més vistos. En aquests moments, dintre de l'APM, el més vist ets tu? És el més seguit o no? La verdad es que nunca me había preguntado eso, ¿eh? No ho sé, això no ho sé, suposo que... Tu no t'ho mires? Vaig a veure si he fet la punta, no. Jo és que formo part de l'equip. Ja. Marta, llavors, clar, l'equip és el més important i, escolta'm, aquí ja som tots un vaixell i... Sí, aquí està bé mirar les coses en equip. Això sempre ho hem defensat també en equip. No, la veritat és que no ho he preguntat, però suposo que si fos espectacularment bona o espectacularment dolenta, doncs ho sabríem, no? Si no m'ha arribat a mi això és que normalment es manté, no? Al principi, no sé si potser, la gent quedava una mica descol·locada. Jo recordo, per exemple, a casa, jo t'ho dic així tal qual, al meu marit li encantaves i jo no... O sigui, jo al principi al·lucinava, però què fa aquest noi? No, va costar una mica entrar. Ara, quan hi entres, ja està, et quedes enganxat. Sí, al principi, clar, era allò de... Suposo que la gent s'imaginava, bueno, això què és, no? És un actor, és un boig, és un friqui, o sigui, en què consisteix, no, la secció? I bé, doncs va costar una mica arrencar-ho, però després, doncs, bueno, veiem que la gent s'hi anava enganxant mica en mica i nosaltres també li vam anar trobant el to en el personatge, no? Que al principi era una mica així com, bueno, com per on tirem, no? I crec que al final hem trobat amb la fórmula, no? Que és, bé, el que és la càmera oculta, que és el que més ens funciona a nosaltres, més que no pas l'any passat, que fèiem més, ho dramatitzàvem una mica més, no? Llavors, clar, feia gràcia, però no tant, no? Sinó el que busquem ara és això, el contrast entre la realitat i un boig que parla només amb les frases de l'APM, no? I bé, doncs, és això. El primer dia, tu te'n recordes el primer dia que vas sortir al carrer a fer aquestes frases? On vas anar i com va funcionar? Sí. Va ser molt dur perquè el primer homo APM de tots va ser, bueno, ficcionat, no? És a dir, era tot guionitzat i no vam fer càmera oculta, no? I llavors, quan ja ens hem, al segon rodatge, a dir, va, ara sortim al carrer a gravar, la primera intervenció de totes, un senyor em va perseguir molt enfadat amb el cotxe per la Meridiana i vaig témer per la meva integritat. Sí. No s'ho va agafar bé, li vaig fer el cartutge al tia pa'lante, no? Muntem una mesa. Calla, que tenim un tall d'aquest programa. Vinga. Sí, escoltem-lo. Tira pa'lante, que me vaya. Quina pressa tens tu? Tan jove que ets? ¿Qué dice este hombre? Se ha vuelto loco. No, el loco eres tú. Perquè, escolta, què vols, que salti per sobre? ¿Te jodes si bailas? Pues te jodes y bailas. Bueno, pues mira, ahora te jodes tú y te esperas. Esto es brunch. No, el bronze, això és el que em dóna la gana a mi. Montamos una mesa y ya está. Tira pa'lante, que me vaya. Prou! Sí, senyor, jo sóc el conductor d'aquest programa i... Quan jo dic prou, és prou. Clar, aquest senyor que sortia... És el taxista el que et va perseguir? No, perquè després, quan nosaltres els hi diem que és una càmera oculta, que és una broma, ens han d'assignar l'autorització per sortir a la televisió, no? Si no podem emetre. Llavors, clar, aquest senyor li vam explicar i ens va donar el seu consentiment. Però, clar, abans n'havíem gravat un altre que quan li vam explicar que era tot una broma i que era càmera oculta i això, es va emprenyar molt, lògicament es va negar a assignar cap autorització i lluny d'agafar-s'ho bé, doncs això, em va començar a perseguir fins que vam arribar a un semàfor vermell, el tio va baixar... Jo allà... O sigui, por de la real, estic una mica cagat. Aquí ja no estava interpretant, sinó que em va sortir del cor aquesta frase. I bueno, l'home que això que no es podia fer, que era imperdonable, que ens denunciaria i tal, i bueno... Doncs quin començament per la secció, perdona. Jo vaig pensar, si sempre cada rodatge ha de ser així, jo no aguanto. Jo això no ho aguanto. No.
perquè, escolta'm, al final és que m'acabaran pagant, no? I tampoc es tracta d'això, no? Però no, afortunadament, un cas com aquell tan bèstia no l'hem tornat a viure. És que la gent amb el trànsit es posa molt nerviosa. Sí. Ara de seguida continuem parlant, però abans, si ens ho permets, anem a explicar el que has fet al llarg de la teva trajectòria per situar els oients, d'acord? Molt bé. Nom complet. Manel Piñero Romero. Any i lloc de naixement. Any 1975, a Badalona. Formació. És llicenciat en periodisme per la Facultat de Ciències de la Comunicació Blanquerna i també va cursar el primer cicle d'Història a la UB. Actualment estudia interpretació a Porta 4. Inicis professionals. Entre el 94 i el 2006 va treballar com a periodista esportiu. Concretament va passar per la revista de Badalona, el diari El Punt i la televisió de la seva ciutat natal. El 2007 va rebre l'oferta d'incorporar-se al programa APM com a guionista. I no s'ho va pensar ni un moment. Des d'aleshores forma part de l'equip del programa i ho compagina amb altres activitats. Per exemple, ha participat en diversos curtmetratges, va fer d'actor al programa Llegendes Urbanes i va escriure el llibre Endavant les Atxes, un recull d'articles sarcàstics sobre el Club de Futbol Badalona. I acabem parlant del 2009. Any en què li ofereixen fer d'Homo APM, parlant només a partir de les frases més famoses del programa. En principi era una espècie d'experiment que havia de durar només 2 o 3 dies, però que va tenir tant d'èxit que s'ha convertit, sens dubte, en una de les icones d'Alguna pregunta més. La informació següent està classificada com a confidencial. Estudis científics demostren que beure l'APM provoca danys irreversibles. ¿Qué pollas pasa aquí? ¿Qué pollas pasa aquí? Justin Bieber, alguien never say never. ¿Te encuentras mal? ¿O algo? Els individus afectats s'anomenen Homo APM. T'emociona. T'emociona veure jovent així. L'Homo APM, que ens fa riure moltíssim a tot l'equip del programa, i estic convençuda que molts de vosaltres també, perquè ens n'heu arribat molts missatges, ens heu fet arribar molts missatges que teníeu ganes d'escoltar aquest noi, el Manel, que no Ramon, Manel Piñero. Escolta'm, això va començar com una brometa a la redacció de l'APM. Sí, això va començar de la forma més accidental, no? És a dir, jo rebia moltes trucades així de màrqueting comercial i en lloc de treure'm els de sobre, doncs, com fem tothom, no, que ara estic treballant, truca'm més tard, no, doncs jo posava els mans lliures i llavors començava allà a parlar amb frases de l'APM i tots els meus companys reien molt, també posaven cullerada a ells una mica i bé, doncs un va tenir la idea de dir, hòstia, això ho podem traslladar al programa i fer-ho personatge, no? I bé, llavors m'ho van proposar i m'ho vaig acceptar amb molta il·lusió i por a la vegada, no? Perquè era una cosa molt, molt nova i estranya per mi, no? I tots podríeu fer aquest paper? O sigui, allà al programa, tu dius, ells també feien rèpliques. Sí. O sigui, tots deveu tenir aquí molt gravades, les frases mítiques del programa, no? Sí, perquè sobretot els guionistes, clar, treballem amb el material de l'APM, no? Amb les frases. Llavors, les 8 hores de jornada laboral estem mirant frases només, no? Aleshores, clar, qualsevol dels meus companys també podria fer això. Sí. El cosa que, clar, a ells els hi fa més vergonya, potser, i a mi, quan em veuen més així, doncs mira, em va tocar. Perquè tu vergonya no en passes. O sí que per dintre hi ha moments en què dius... Sí. No, jo abans de començar el rodatge penso, ostres, que jo he estudiat una carrera i mitja i estic aquí a punt de que em trenquin la cara, no? No pot ser això. Però després ja quan t'hi fots, doncs ja, mira, t'hi poses i al cap de res, a la primera intervenció ja desconnectes i et converteixes en el personatge, i ja està. I llavors ja, sí, tires. I a partir d'aquell moment, o sigui, quan ja comences deixant aquestes frases, pot passar el que sigui o està tot bastant guionat dintre del teu cap? No, pot passar el que sigui, perquè nosaltres només tenim la frase d'entrada, o sigui, la frase inicial és la que està guionada, no? És a dir, anem en un àmbit sempre d'actuació i després doncs allà triem les víctimes, no? I llavors la Mireia Giró, que és la cap d'exteriors, em diu... a través d'un sistema d'auriculars i tal, doncs em diu, mira, allà hi ha un grup de senyors o senyores o joves, vés cap allà i digues la frase que ja sabem que està en el guió, no? Llavors jo vaig cap allà i dic la frase que està en el guió, però clar, després, en funció del que ells em diuen a mi... Tu has de tenir una rèplica. Clar, jo haig de tenir una rèplica que no té per què estar en el guió. I si no et ve? O sigui, et passa que de vegades dius, ara la resposta bona no m'ha vingut, o que després penses,
els hi hauria pogut dir Clar, aquella. no, això passa molt, clar, perquè el temps de reacció és mínim, no? O sigui, has d'estar molt atent i molt despert per intentar ser enginyós i colar una frase de l'APM que vingui a tom amb allò que t'estan dient, no? I bé, sí que passa molt que quan acabo penso, ostres, en lloc d'aquesta li podia haver dit l'altra, però clar, tampoc et pots culpabilitzar molt perquè com que tens tan poc temps de reaccionar, doncs mira, dius el que et ve primer, no? Però tu te les estudies? O sigui, tu et poses allà, vinga, la frase... No, m'estudio o sigui, el que és el guió que et comentava, no? De les frases inicials, aquest sí que me l'estudio bé perquè, clar, he d'entrar bé, no? No puc anar allò... Però, clar, totes les altres, allò ja són frases que... Bueno, clar, jo també, doncs, quan ja munto peces per l'APM com a guionista normal, doncs, a banda de muntar les peces perquè quedin bé, doncs, també estic molt atent a com les diuen els personatges, és a dir, em miro els talls d'una altra manera com se'l pot mirar qualsevol altre company meu, no? Ara m'ha fet gràcia que la Marta comentava que estàs fent interpretació. Sí. Ho fas per això, no? Per donar-li més... Bueno, ho faig perquè, mira, ja feia molts anys que volia fer-ho i bueno, doncs mira, ara bé, crec que toca, m'agrada, ho estic disfrutant i, bueno, en principi de moment és com un hobby i per aprendre, bueno, per tenir més recursos, no? Però què, no descartes dedicar-te? No descarto, però tampoc és allò de dir, mira, faig interpretació perquè vull ser actor, bueno, sí, m'agrada, però ja veurem, és que això de les feines i la vida no pots planificar res. Perquè un monòleg, no us heu plantejat això? D'establir comunicació amb el públic? Aquí sí que descarregaries una adrenalina bona, eh? Sí. Però jo crec que tindria a veure molta gent. O sigui, si fessis un espectacle en què la gent et pogués dir coses i tu fer la rèplica, ara, jo no, jo em poso la teva pell i que difícil, se m'acaba d'acudir ara, se m'ha passat pel cap i no sé si és una idea de bomber. Bueno, bé, si t'està escoltant la productora ja... encara li donaràs idees. Això tindria molt èxit entre la gent, ja t'ho dic jo. Hem agafat alguns talls que nosaltres ens van fer riure molt de l'Homo APM i començarem escoltant el dia en què vas anar al programa Fama, amb el Rafa Méndez. Home, gran personatge. Aquell dia vam riure molt, ho recordem. 599, por favor, un paso adelante. Pim, pam, toma la casito. Para tirarme al cuerpo. ¿Cómo es tu nombre? Antonio Gilipollas Caraculo. ¿Pero tú que vienes aquí a quedarte con nosotros o cómo es el rollo? Sí, con la mica cagada. Con la mica cagada. Está con la mica cagada. ¿Qué vas a bailar? Porque tú de bailar creo que muy poco, ¿no? Lady Gaga. Sí, que intenta relajarte, quita esa cara de ñu que tienes, de caca y de gilipollas. Ven, acércate. Acércate. ¿Sí? Sí. ¿Seguro? Déu-n'hi-do, quin personatge, I continuava. És que aquest home sí que les deixa anar... Sí, però aquesta és la típica situació que tu quan ho penses abans, de dir, hosti, jo haig d'anar a un càsting de Fama, a part jo, que sóc nefast ballant, o sigui, no sé ballar. O sigui, però això fa molta gràcia. La teva gestualitat, o sigui, realment la poca gràcia, efectivament, que tens per viure molt. Sí. Llavors, clar, quan ho penses abans, de dir, haig d'anar a un càsting de Fama, quina vergonya, quin d'això, però bueno, després ja t'hi poses i ja et poden dir gilipolles, caraculo, el que vulguis, i ja, bueno, estàs allà amb el personatge i t'oblides de tot, no? Però al principi costa. Abans, tu estaves també amb la gent que havia de fer el càsting, hi havia uns ballant, que estaven ballant, i tu els animaves, que jo al·lucino com la gent entra en el joc, perquè tu els estaves donant indicacions com si fossis el Rafa, i hi ha un moment que dius, toca-le la teta, hi ha un moment que li dic, perquè això el Rafa ho havia dit en un dels assajos que feia amb els alumnes, i ells ballaven, allò estava preparat? O sigui, no. Què hi ha preparat i què no hi ha preparat? No, en aquest cas de Fama no estava preparat, sí que a l'hora d'entrar en el càsting amb el Rafa Méndez, clar, allà no et pots colar per la cara, perquè clar, nosaltres havíem d'entrar amb la nostra càmera, no? Aleshores sí que es va posar en contacte la nostra productora amb la seva i els hi vam dir a veure si podíem fer això, no? D'entrar i fer de concursant. O sigui, el Rafa estava avisat. El Rafa estava avisat que jo no era concursant, però no hi havia guió, és a dir, no hi havia... Tot era improvisat, o sigui, ell no sabia, a mi no em coneixia i realment es pensava que era un gilipolles, com diu aquí, no? Vull dir, perquè, clar, no... Però directament. Que molta gent ens ho deia, hosti, això estava pactat i tal, no estava pactat. Sí que estaven avisats de que no era un concursant, però en cap cas hi havia guió ni... O sigui, no era una interpretació, sinó que era un home APM normal, però amb això, que ells sabien que jo no anava allà a concursar. I saps què trobo admirable? Que no se t'escapa el riure. T'ho juro que hi ha moments que dic, però com aguanta aquest noi? Això cada vegada em costa més, perquè de fet aquest dimarts, a l'Homo APM que va sortir de la Sagrada Família, hi havia un senyor molt bo al final, que es deia Blas, des d'aquí Blas, si m'estàs escuchando, un abrazo muy fuerte te mando, doncs era un senyor que era molt graciós, molt, i llavors, clar, o sigui, va sortir només un tros que, bueno, jo estava allà rient amb la mà aquí a la boca perquè no se'm notés, però és que si veiéssim el brut de la cinta és que m'estava descollonant, perquè era, i no ho traureu, això? No ho podeu treure? Bueno, estem preparant pel final de tot una d'això de...
falses preses, de tomes, no? Clar, de tomes falses, no? Llavors allà es veurà que no sóc tan infal·lible com la gent es pensa que no ric mai. Intento que no se m'escapi perquè, lògicament, llavors espera el gag, no? Però hi ha vegades que quan veus la mirada exterior, no? La mirada com t'estan mirant, dius, hòstia, és que em fotria a riure perquè... És que la gent et pren per bo, o sigui, diuen, però d'on ha sortit aquest? O sigui, d'on ha sortit aquest element? Sí, no, és... Bueno, és la gràcia, no? Que és això, que la gent es quedi allò de dir, bueno, aquest tio què m'està dient, no? S'està quedant amb mi? Però bueno, jo en aquest sentit el defenso molt, perquè molta gent em diu, però bueno, i mai t'han volgut pagar o trencar la cara, i jo crec que l'Homo APM no és un personatge provocador, és a dir, no és el típic, no sé, reporter que va allà a buscar la reacció del polític o... No, l'Homo APM és un tio que va a la seva bola, que parla amb el seu propi llenguatge i no va provocar, o sigui, la seva tasca és això, parlar amb el seu vocabulari només i ja està, però en cap cas és anar provocant i a crear malestar a ningú. I després, la teva cara, que poses una cara, o sigui, ho estic comprovant, és el personatge. Tu quan fas el personatge poses una cara d'empanat? Sí, clar. Però que és bestial, i no és... Clar, jo pensava a veure si la porta també a la seva vida quotidiana, però no la té. O sigui, realment és un caret. Sí, és una posició que vaig decidir fer-la i ja està, i a mi també m'ajuda a fer aquesta cara d'empanat, perquè, clar, si fes una cara com de graciós o d'així, potser em seria més difícil aguantar-me el riure, no? En canvi, si dic, no, tu estàs empanat i estàs allò amb cara de pòquer, no? Doncs m'ajuda a no riure i a no descollonar-me. No et costa cada vegada més fer gags perquè la gent et coneix i aleshores ja perd força? Sí, això passa. Però clar, la gent que ja em coneix, jo ho detecto ràpidament, no? Perquè ja veus que quan riuen, a vegades et diuen alguna frase i aleshores, clar, això ja a nosaltres no ens interessa perquè no és l'objectiu de la secció fer un home APM amb una persona que és fan del programa, no? Sinó que justament el que busquem és això, no? Que sigui gent que no conegui de res el programa, que no em conegui a mi i digui, bueno, aquest tio qui és, no? Avui estem entrevistant l'Homo APM, o el que és el mateix, el Manel Piñero. No sé si et fa gràcia que diem tant el teu nom. Ara tothom et dirà Manel, tot i que t'han fet ja moltes entrevistes, no, ja para. Escolta, això ja s'ha publicat, ja ha sortit per tot arreu. Doncs que ens fa molta il·lusió avui tenir-lo al programa i, si et sembla, recuperem un altre fragment de l'Homo APM, en aquest cas a l'FNAC. Molt bé. Clar, tu aquí et vas fer passar per venedor. Sí. Amb la qual cosa jo entenc que la gent encara quedés més descol·locada. Totalment. Aquí també em va costar molt aguantar-me el riure, moltíssim. Ho recordem. ¿Pudiese decir que yo entiendo la vermiralla en castellano? Represión. Represión. ¿Al? Represión. Represión. De la vermirallas. Però no el podria trobar. L'últim llibre de la vermiralla, sempre lo podria encontrar. Es diu... Què és? Que no entengues. Aquest senyor, com no se n'anava? Et continuava preguntant. Per això em costava aguantar-me el riure, perquè, clar... Perquè va haver-hi un altre que tu a la mínima que li vas dir el repressió, se'n va anar a dir que tio està pirat. Però aquest altre no, aquest continuava insistint. Tenia voluntat i ell volia saber on carai estava el llibre de l'Albert Miralles, o com es digués aquest autor. Sí, l'home... No, és que va ser molt bo. Que a més no era l'Albert Miralles, era l'Albert Espinosa. O sigui, no acabava de saber ben bé què buscava, però vaja. Ja començàvem malament. D'entrada ja el tema ja anava cap a baix. Aquí també vau demanar permís a l'FNAC, naturalment. Clar. Sí. Quan anem a un lloc així tancat sempre es demana permís perquè, clar, jo no puc anar a un lloc i posar-me allà a vendre i, saps, sabotejar-los el negoci perquè no, aquí estava... Ells sabien que anàvem allà i ens van deixar i ens van facilitar molt les coses. Us ha quedat material molt bo per emetre, però que no heu pogut passar per antena perquè la gent no us havia donat el permís? Sí. Quina ràbia, no? Clar, això fa molta ràbia perquè... I mira que ho intentes convèncer la gent, sisplau, que ha quedat molt bé, que no, tranquil, però clar, si la gent se sent ridiculitzada o simplement que no vol sortir a la televisió, doncs ho has de respectar i a vegades fot perquè, clar, ha quedat molt bé i no ho pots treure, no? És a dir que... Això deu fer molta ràbia. De totes maneres, trobo que la gent és prou generosa. Molt. Perquè queden, realment n'hi ha, que dius, ai, Déu meu, com surt aquest de malparat amb aquest gag, i surten a cara descoberta. De vegades veus a gent pixelada, jo sí que m'he fixat. Perquè hi ha gent que potser estan en un grup i que no li has fet la broma directament amb ell, sinó que li has fet a la persona del costat i ell no vol sortir. Però la persona que li has fet sí. Aleshores, clar, la persona que li has fet surt i l'altra doncs se li pixela la cara o així i ja està.
Abans, mentre vosaltres escoltàveu els anuncis oients, comentàvem amb el Víctor i amb el Manel que heu de tenir un arxiu bestial per poder buscar sempre els talls als que tu fas referència, que poden ser mítics i no mítics, i incorporar-los sempre, perquè la gràcia és veure tot dient la frase i veure d'on ha sortit això. Com ho teniu organitzat, això? Nosaltres ho tenim amb dos fronts, diguéssim. El que és la base de dades, que ho tenim a través del PC, doncs tenim un programa on tenim indexat absolutament tots els talls de l'APM, i aleshores, per facilitar més la nostra feina, en l'ordinador on treballem, en els Macs, doncs allà tenim els talls més històrics, no? Els que tothom té al cap, doncs els tenim allà. Aleshores, quan hem de tirar d'un tall històric o d'un tall molt famós, doncs no cal que el anem a buscar en el DVD, no? I a vegades, doncs, quan fem peces amb talls que no són tan coneguts, doncs hem de fer la cerca a la base de dades i posar-los en l'ordinador. Quantes te'n saps de frases? Ho saps o no? Aquesta pregunta te la deuen haver fet 1000 cops. No ho sé perquè... Però què? Moltes. Jo crec que sí, però... I la gent en sap moltes també, perquè jo flipo, perquè moltes vegades em diuen frases de l'APM que penso, ostres, si aquesta ja no me'n recordava ni jo, com pot ser que la gent se'n recordi d'aquest tio, d'aquest tall que fa potser mig any que no surt a l'APM o un any, i sí, és una cosa que... És que genera molt el fenomen fan, el vostre programa. O sigui, genera com un... De fet, en Facebook, avui surt el Guillem entrevistat a... Quin diari era? A l'Avui. Sí, senyor. El director de l'APM, i comenta la enorme quantitat de seguidors que teniu al Facebook. És un fenomen, això. Sí. No, l'APM té aquest gran valor, no? Que són les frases i que bé, com que acostumen a ser frases molt friquis, molt curtes i molt contundents, doncs clar, les pots utilitzar en qualsevol àmbit de la teva vida, no? I a la vida quotidiana et surten també o no? O quan ets Manel Piñero? Abans de ser home APM me'n sortien molt. O sigui, abans de ser home APM realment era un home APM amb el meu entorn social, i ara que faig d'home APM a la televisió, doncs intento Clar, és que si no al final seré l'home APM de veritat, no? I ja em quedaré sense vida social ni res, no? I no és això. Doncs ja has vist que ha tornat a entrar la Marta Castelló. Ella s'encarrega de fer el tram final de les preguntes, fa les frases i n'acabes. Quina por la Marta. No, soc bona persona. A veure, la primera. Jo què haig de dir? Tu el primer que et vingui al cap, però que sigui veritat, I pot ser qualsevol cosa o no? Home, no ho sé, depèn del teu cap. I si és una frase, millor. També. Home, juguem a això, sí. Vols fer-ho així? Ara ho compliquem. És que ara no sé si ho podrà fer, depèn de les que he posat. Doncs jo dic que ho intenti fer. O sigui, he de contestar amb frases APM. Si pots, sí. Si pots, però no sé si podràs. Però ho intentem. Va, la primera. Quan era petit? Quan era petit... Sí, esclar, en frases APM l'has posat difícil, Quan era petit... Perquè en converses sí. Sí, en converses sí. És veritat, potser ho estem passant de la frase serà difícil. La lleoparda. Quan era petit... La lleoparda. Sí, la lleoparda. Per exemple, això serveix, veus? Mira, aquesta et serà fàcil. La meva frase preferida de l'APM és... Repression! Sí? La d'aquest any sí, trobo que és un tall excel·lent. Va riure més amb aquesta que amb el tu tothom? Sí, perquè el tu tothom fa també molta gràcia, però a mi personalment me'n fa aquest, no? Perquè el que el fa és un senyor que és gran, d'una certa edat, era un escriptor, un poeta, llavors clar, la persona que és així molt solemne, doncs clar, aquest contrast fa molta gràcia a mi. Una de les meves virtuts és... La veritat és que nunca m'he preguntat això, ja l'he dit abans, però és que és veritat, no sé, tinc molts defectes i suposo alguna virtut, però... Ets ràpid. Mai tant. Bueno, a veure, això segons en quin àmbit no queda bé. T'aguantes bé el llibre, també. Però en alguns sí que està bé. Ets ràpid quan has de ser ràpid. Exacte. I lent quan cal. Un dels meus defectes és... Ui, moltíssims. La tira. Tinc molts defectes, molts. Digue'ns un. Que sóc molt impacient. Impacient. Ho vaig passar malament? La primera vegada que vaig gravar un home APM. Ara ja s'està escaquejant i ja no pensa les frases APM, ja no. Jo entenc que és complicat, és difícil. Vinga, va, la propera frase. Admiro professionalment a... Ui. Clar, és que no les he fet en clau APM, No les he fet en clau APM. Que li estem fent el pobre Manel. Admiro professionalment, clar, de ser algú de... Pots dir la frase que ha dit algú, no sé, que admiris... Ho estem complicant molt, No, digue'm qui admires professionalment. Jo crec que amb les frases acabades no val l'humor APM. Ja està. A qui admires? Algú professionalment, qualsevol persona que es dediqui al món de l'humor. L'Andreu Buenafuente, el Toni Clapés, el Toni Soler... Bueno, la gent que es dedica a l'humor, sobretot. I d'antics l'Eugenio, és el meu favorit. Ens en queden dues encara. Ai! D'aquí a 5 anys? D'aquí 5 anys, no ho sé. D'aquí 5 anys tindré 40 anys.
I d'aquí a 40 anys... Potser estaré mort. Home, ara hem d'acabar així, eh? Acabem amb una frase, va, digue'm una frase de l'APM per acabar. D'aquí 40 anys... Espero que encara estigui en ple de guerra i d'aquí 40 anys se va de un follón que no sabe ni dónde s'ha metido. Ara sí que m'agrada acabar així. Que sàpigues que tenim com a col·laborador un professor que es diu Víctor Coopers, que obliga els seus alumnes a veure l'APM. Ah, sí? I els posa preguntes a l'examen de l'APM. Va, no m'ho crec. T'ho juro. A quina facultat, això? Víctor Coopers. No sé exactament, perquè és professor a diverses universitats, és formador de màrqueting, dona conferències, té un sentit de l'humor impressionant, i això ens ho va explicar un dia a la secció que jo no m'ho creia, eh? Jo dic, Sí. no m'ho crec. Diu, sí, els meus alumnes ho saben. Els hi entra una pregunta de l'APM. Que després diuen que per què hi ha tantes frases de l'APM per Catalunya, si és que no m'estranya. La culpa no és meva, la culpa és del Víctor Coopers. Víctor Coopers, efectivament. Ell diu que les coses que fan riure i que són gratis s'han de fomentar i que són fantàstiques. Exacte, Doncs, totalment d'acord, Víctor. Manel Coopers. Piñero, ha estat un plaer tenir-te amb nosaltres i fins una altra ocasió. Quan vulgueu. Adéu-siau. Gràcies.